Gràcies, Teresa. Jo faré una breu introducció, molt senzilla, perquè crec que no calen massa coses. El que ens interessa és la teva reflexió profunda. Teresa Forcades és una monja benedictina del monestir de Sant Benet de Montserrat, doctora en Salut Pública per la Universitat de Barcelona i doctora en Teologia. Autora de numerosos llibres, només mencionarem alguns: Fe i Llibertat, Dones, Espiritualitat i Canvi Social, Teologia Feminista en la Història. El que per nosaltres és molt interessant que hagi acceptat venir al nostre 70 aniversari és perquè pensem que pot donar-nos una mica de mirada crítica sobre els temes que ens envolten i que són fonamentals en el nostre moviment: la fe, la llibertat, la justícia social, el compromís polític, el feminisme. Doncs avui, en la commemoració dels 70 anys d'ACO, parlarà sobre aquesta mirada que per nosaltres és tan important: el treball, la justícia social, el compromís militant, en un marc d'esperança. Gràcies. Avui m'ha preparat una ponència tota teològica, i ara em dius això, però jo crec que hi haurà la part de la ponència i després hi ha una estona de diàleg, oi? Tenim previst que fer diàleg, eh? I la ponència, uns 40 minuts, està bé? Molt bé, doncs posen el diàleg tots els temes que vulgueu, perquè jo amb aquest títol de que l'esperança us ompli d'alegria, doncs home, m'he posat a fer aquí una disquisició teològica, que espero que us sigui útil, però primer vull dir dues coses a l'inici. Una és que si em sentiu la veu així, on veieu que tusso o que no us encomanaré res, perquè és una al·lèrgia el que tinc. Tingueu por. I la segona cosa és que vinc una mica alterada perquè acabo de perdre la motxilla, la bossa, l'ordinador, tot el dia de projectar coses. No sé, si m'ho he deixat al monestir perquè vinc amb un cotxe i acompanyàvem una noia en un altre lloc, a la parròquia de Sant Pau, i quan hem arribat allà, l'altra noia ha baixat i jo he vist que no hi havia la meva motxilla, que és com dir el meu món, perquè la motxilla hi tinc tot. Clar, jo estic encara desconcertada perquè penso que, no pot ser, si l'he portat de Sant Benet, què ha passat? Que m'he aturat amb algun semàfor de la Diagonal i algú ha obert i ni me n'he adonat. Ja sé que passa de vegades, però ho trobo estrany. Bé, doncs, així que havia demanat en els de la sala i els tècnics tenir a punt un cable d'HDMI perquè volia passar unes imatges, però no tinc ordinador, així que no hi ha imatges. Potser hi haurà, si algú des d'aquest ordinador podeu posar aquest text de Romans 12:12, podeu fer-ho, això? Si el trobeu, doncs potser, com que hi aniré fent referència, estaria bé, la intenció era que s'anés bé. Però bé, amb aquest tema, doncs, de que l'esperança us ompli d'alegria, i aquesta cita de Romans 12:12, és que he preparat aquesta intervenció per ajudar a aprofundir-ho, doncs, a l'estona que tenim. Abans de començar, com una introducció, dir, bé, ara tots som conscients, s'està esdevenint el sínode, crec que és un moment d'església important i que pot ser un pas endavant en aquesta construcció que els de l'ACO i tants moviments de base fa molt temps que s'està intentant. És a dir, que jo no veig el sínode necessàriament com una cosa que aporti novetat en els moviments de base, com seria l'ACO, però sí que el veig com un moment en què la intuïció profunda d'aquests moviments de base, gràcies a aquest dinamisme del Papa Francesc i tots els que col·laboren al seu voltant, aquesta dinamisme pot ser que creixi dintre del conjunt de l'Església Universal. I això... Ah, perdó, no se sent bé, eh? I amb l'altre estaria millor? Hi havia un sense... És qüestió d'apropar-se, em sembla. Així? Així està bé? Sí, millor. Val, doncs és que estic més còmode així, perquè si no he de fer una mica. Així se sent millor? Doncs deia això, que estem en aquest moment de sínode i que, com dèiem, un moviment com és l'ACO, jo no el veig com el sínode que portarà grans novetats en el moviment, però sí que veig que el moviment, no només l'ACO, sinó aquests moviments de base que han sabut incardinar l'Evangeli en la vida quotidiana, com vosaltres ho heu fet i ho esteu fent, són d'alguna manera la força que està tirant endavant aquest sínode i que ha permès que aquest sínode s'esdevingui. I pot ser un moment el sínode, això sí, que aquest dinamisme que vosaltres ja coneixeu
d'Església de Vaticà II, Església de base i Església compromesa amb els més pobres, doncs sigui, s'expandeixi en aquesta Església universal i sobretot en aquests grups d'Església on fins ara doncs, la característica potser era més desengatjada de la vida de cada dia. Aquest papa francès que diu no es pot ser cristià sense ser alegre, no? I que ho ha repetit diverses vegades, que és inconcebible, ja sabem, en català també tenim una dita que diu un sant trist és un trist sant. No? Doncs bé, l'alegria no sembla ser una cosa menor, anem a aprofundir-la una mica de la mà d'aquest Romans 12:12. Vosaltres heu triat que l'esperança ens ompli d'alegria. Si anem a mirar el verset d'on ve, vosaltres poseu Romans 12:12, però si mirem el... Ah, mira, aquí ja ha sortit. Val, doncs si mirem, jo ara això no ho veig, no sé, i si me'n vaig allà és una mica... És que teniu una mica de lloc. No, perquè si no, no em veuran tan bé, si cal baixo, però si no faré així, però no cauré, no patiu. Espero no caure. Ja m'estic acomodant, ja va bé això. Bé, veieu aquí el 12, que diu que aquí diu que l'esperança ens ompli d'alegria, d'acord? Això és la traducció, suposo, de la BCI. Ho diu així. Sabeu que el verset, ho esteu veient ara, potser ho podeu fer més gran, el verset té dues parts més, no només parla de l'esperança i l'alegria. Aquest verset diu, alegres en l'esperança, però també diu, pacients en la tribulació i constants en la oració. Per tant, ja ens està situant aquesta alegria en un marc que és una miqueta més ample i que ens ajuda a veure, perdoneu, si us dono l'esquena, que ens ajuda a veure que l'esperança, per definició, és obvi, l'esperança és dirigida vers alguna cosa que no tenim. És a dir, que aquesta alegria que està associada a l'esperança no pot ser l'alegria del panxa content, diguéssim, l'alegria de la persona que està alegre perquè té una sèrie de coses que el fan alegre. Està molt bé tenir alegria perquè un té doncs, coses que són que la provoquen, aquesta alegria, que són bones. Però l'esperança, l'alegria cristiana, l'alegria de què estem parlant avui aquí, no és tant l'alegria del qui té, sinó l'alegria del qui espera el que no té. Això és important, perquè l'alegria del qui té doncs serà alegria per uns poquets, oi? Perquè de tenir en el món, resulta que la majoria del món més aviat li falta que no que té. Però l'alegria cristiana, la que vosaltres heu escollit com a lema aquest any, no és l'alegria del qui té, sinó l'alegria del qui no té. Del qui no té i espera. Per això, aquesta alegria del qui no té i espera pot anar unida amb el que ens diu aquest verset, constants en l'oració, pacients en la tribulació. D'entrada tenim una alegria que no és incompatible amb la tribulació. Una alegria que té en compte, o sap, o està vivint l'alegria d'algú que el seu dia a dia no és de color de rosa. Per tant, no cal que fem veure no, que en la nostra realitat tot va bé, perquè hi ha moltes coses, sabem que estem en un moment de crisi, i si tenim la sort de no tenir-la personalment, doncs el nostre veí del segona, o el de sota, o els nostres fills, o les persones estimades i properes, o no estimades i properes, però evidentment que la relació cristiana ens posa com a germans i germanes. Una alegria que no és del present, una alegria que té una esperança. I en aquest petit verset 12 que heu escollit, en la seva part completa, quasi que, jo crec que sense forçar-lo, s'hi poden veure el que clàssicament es diuen les tres virtuts teologals, perquè tenim aquí l'esperança, després, en aquesta paciència en la tribulació, se sent una mica de soroll? Podríem parlar que és l'amor el que fa aguantar amb paciència veritable la tribulació. Si tu tens un mal, el que fas normalment és tornar un mal per un mal. Això seria una cosa espontània, diríem a nivell quasi fisiològic. Quan tu la tribulació la sostens amb paciència, aquí s'invoca aquest aspecte que en altres passatges evangèlics anomenem amor o anomenem caritat. I quan parles de la constància en l'oració, estàs parlant de la dimensió de la fe. Per tant, d'entrada, jo diria que aquest verset que heu triat situa l'esperança en un context profund de la teologia. I és el context, o situa l'alegria, en aquest context profund. No és l'alegria perquè visca tot ha anat bé, és una alegria que té a veure amb l'esperança, que té a veure amb la caritat, que té a veure amb la fe. Una alegria que espera el que no té, una alegria que és constant en la pregària i pacient en les tribulacions.
Això és com un primer punt. Però ara m'agradaria extreure d'aquest romanç 16, no sé si podem anar en un passatge, si aniré demanant que vagi des del 9 fins al 21. Romans 12, del 9 al 21, si podem veure això, això ja sabeu que les divisions bíbliques, cada editor o editora o grup d'exegetes que ho treballen poden fer divisions que no existien en l'Evangeli original. Però això que us estic dient ara, del 9 fins al 21, hi ha algunes versions bíbliques, per exemple la de Montserrat, que en fan un capitulet a part, des del verset 9 fins al 21. I en aquest capitulet li donen un títol que crec que és molt rellevant per a un grup com l'ACO, que és l'exercici de la caritat fraterna. Això seria del verset 9 al 21. Tota la carta de Sant Pau és una carta que Sant Pau escriu després d'haver escrit la carta als Gàlates, i en la carta als Gàlates ell ja comença, és on diu allò tan fort de la llibertat del cristià, que som fills de la dona lliure, no de la dona esclava. I amb això vol dir que la llei pot esclavitzar, la gràcia pot alliberar. Ens està ja posant un marc, que després ha sigut molt important en la teologia, per viure la nostra fe d'una manera agosarada, d'una manera que ens en responsabilitzem, que tingui a veure amb la nostra llibertat. Que no sigui la fe el moment en què nosaltres ens agafem a un quelcom ja fet, definit i tancat i tenim una seguretat. La fe, clar que dona seguretat, però jo diria dona més, no sé, és com a mi m'ho sembla, dona més risc que seguretat. Dona alegria, dona esperança, però desinstal·la la fe. Aquests pobres profetes, no diguem, i els patriarques, no? El senyor Abraham, que tenia 76 anys, estava a casa seva i li van dir fora. Bueno, això ho llegim i com que ja ens ho sabem, doncs ah, sí, tranquil·lament, però què vol dir això? És, per no parlar evidentment de Maria i del mateix Jesús, com la veiem aquesta vida de la persona creient? Com una vida que ja ha trobat la seva seguretat, que té una alegria que li permet doncs, de seure, jo no desitjo estrès a ningú, però està clar que la vida de fe és una vida de repte, però d'un repte positiu, d'un repte que dona sentit, però és un repte, és un desinstal·lar-se, i crec que l'ACO doncs, no us ho he de predicar gaire això, perquè això a l'Església, aquest moviment de base, doncs, és un moviment que tradicionalment ha estat profètic, crec. Llavors, en aquest context doncs, de l'Evangeli, de la Carta dels Romans, tenim un primer verset que és, diré unes quantes, com intentant aprofundir en aquesta alegria. No? Com... Llavors, el primer de tot és el verset 9, primer vull dir d'aquest extracte, que no me l'invento jo, sinó que, per exemple, doncs, els germans monjos han considerat que resumeix especialment bé l'exercici de la caritat fraterna. I m'interessa molt el primer verset, que és el número 9. Què diu el primer verset? Diu així, que l'amor no sigui fingit. Ah, noi? Està bé començar així. Que la caritat, que l'amor, no sigui fingit. Clar, després d'haver dit que l'amor és central en la vida cristiana i que nosaltres som cristians, doncs ja està, jo estimo. És com una conclusió, no? I si algú diu, sí, clar, jo estimo tothom, no? S'ha d'estimar sense fronteres. Hi ha com una confusió, hi pot haver una confusió, entre el desig o l'anhel o l'ideal o l'esperança, aquesta esperança. Jo espero ser algú que estima a tothom. Però jo sóc algú que estima tothom, o encara més senzill, jo estimo el qui tenc al costat, jo estimo el veí de dalt, jo estimo el company de l'ACO que em trepitja l'ull de poll cada vegada que ens trobem a la reunió. Sembla que aquesta frase ens estigui dient, alerta, no facis veure que estimes si no estimes. Per què? Perquè Déu amb una persona sincera pot fer moltes coses, però amb una persona que no accepta la seva realitat, sigui com sigui, ni Déu no pot fer res. Si tu, jo crec, ens posem davant de la pregària, i bueno, aquest any estic fent al Monestir de Sant Benet un curs sobre el llibre de Job, i de Job sempre diem que era molt pacient, no? Job és un exemple de la paciència, sempre es diu la paciència de Job, ser pacient com el Sant Job, no? Clar, el llibre de Job de la Bíblia, si voleu anar a mirar després, us el mireu, veureu que té 42 capítols, i Job és pacient el primer i el segon. I s'ha acabat. Quan arriba el tercer capítol, Job diu, maleït el dia que m'ha vist néixer, perquè no hi ha dret, perquè jo m'he portat bé, mira què passa, i diu, què li ha passat? I comença a queixar-se, i comença a increpar Déu. I clar, són 40 capítols que està fent això, o 39, perquè l'últim ja se situa una mica diferent. Però com és que ens ha quedat el Job pacient? Per això dic que això de la sinceritat és tan important, perquè no es pot donar per suposat.
que la tinguem, que la exercim, que ens l'estimulem els uns als altres. El que normalment intentem tenir, i potser ens estimulem els uns als altres, és el ser bons, no? L'estar d'acord amb un cert model, i el model cristià està clar que és d'estimar, doncs va, ens estimem, clar que ens estimem, només hola, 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 i per dintre potser penses la mare del Tano, que acaba d'arribar. M'enteneu, eh? Això és important. Perquè Job és un llibre capdalt i està al mig com a llibre que ens revela la paraula de Déu, no pel primer i el segon capítol, no calia escriure el llibre de Job per dir que Déu m'ho ha donat, Déu m'ho ha pres, lloat sigui Déu. Això ja és com de lògica convencional. Això no és el que fa important i interessant el llibre de Job, és a partir del tercer, que diu, maleït el dia que m'ha vist néixer. Ui, això es pot fer amb Déu? Tu pots adreçar-te a Déu i dir, maleït el dia que m'ha vist néixer? Però és que Job diu coses pitjors. Després li diu a Déu, baixa aquí i jo sóc el teu acusador, perquè tu t'has comportat injustament. Home, tu li pots dir això a Déu? Com pots reptar Déu d'aquesta manera? És que el que intento transmetre-us és que el nostre Déu és un Déu prou gran com per acollir, no això de Job, sinó qualsevol manifestació de la nostra veritat personal. Però que quan ens posem davant de Déu, l'essencial és la sinceritat. I si hi ha aquesta sinceritat, podrem, Déu, no patiu, que ens ajuda, que Déu existeix. I davant d'una pregària com la de Job, estira 39 capítols, és veritat, però al final Déu apareix i fa alguna cosa bona amb Job. Mentre que amb els seus amics, que són els qui representen la teologia convencional, li diuen a Job, però no diguis això com coses, com increpes, diu, això no es fa, com que no? Al final Déu diu, som uns pesats i fora d'aquí. Ja està cansat dels amics de Job, perquè diuen coses convencionals, perquè diuen coses que no estan d'acord amb el que de veritat senten. I això és un principi de vida en general, no? Pot ser un principi psicològic, però no sé, sona una mica. És també un principi, el que estic intentant dir ara, és com d'important és com a principi teològic. Hi ha un sant que tots coneixeu, Sant Agustí, que en el seu llibre de les Confessions, de Sant Agustí una de les coses que més impacta, a part de la seva erudició i de la seva bellesa en la formulació teològica i la seva profunditat, és la seva sinceritat. Sant Agustí diu, oh bellesa tan antiga i tan nova, tard t'he trobat, perquè jo et buscava fora de mi, però tu eres en mi. I quan un arriba aquí diu, a veure Agustí, sense aclarir, si era en tu, ja l'havies trobat, no? Ja la tenies. No? Agustí acaba i diu, tu eres en mi, jo et buscava fora de mi, o bellesa tan antiga i tan nova, la presència de Déu, tu eres en mi, però jo no era en mi. Per això Agustí alguns li diuen el pare de la psicologia, no? Perquè comença a explorar aquest món interior complex que tots tenim. Agustí diu que Déu era en ell, més íntim que la seva intimitat, però que ell, Agustí, no era en ell. Com pot ser que jo no sigui en mi? Bueno, cadascú de vosaltres us ho sap, no? Jo aquest matí, quan he perdut la bossa, potser no estava en mi, perquè no sé què estava fent, perquè ara estic en xoc pensant a veure què m'ha passat, no? Jo puc estar fora de mi. Quan vaig entrar al monestir, la germana mestra de novícies, que encara viu, ara té 97 anys, l'Assumpta Verdolet, em va dir, mira Teresa, tu has de ser dòcil, obedient, i jo pensava, no, està bé, o sigui, evidentment em semblava que estava bé que em digués això, no és que em sorprengués, però em deia, has de ser dòcil i sincera. I això em va frapar, perquè clar, vaig pensar, home, no es pot ser les dues coses. No? Això és el que jo vaig pensar, que ser dòcil, evidentment, si jo volia viure en comunitat, em sentia cridada a viure en comunitat, doncs està clar que qui tingui l'autoritat se li ha de fer cas, perquè si no això és impossible, no? Però clar, això és una cosa, ara si em parlava de sinceritat, és com la sinceritat me la posava ben profundament, perquè clar, si sóc sincera, hauria de dir, no estic d'acord, i això, no sé, com lliga amb ser dòcil? És obvi que lliga, que l'única manera de ser obedient amb autenticitat sense hipocresia, l'única manera de ser cristià amb autenticitat sense hipocresia és ser sincer. I la sinceritat comença amb un mateix. Jo m'adono de la meva manca d'amor, jo m'adono de la meva manca d'alegria, del meu mal humor, de la meva... el que sigui. I potser, començant per aquí, un lema que diu l'alegria i la solidaritat, i comencem dient, jo no tinc alegria, no tinc solidaritat, sembla una mica frustrant, però jo us convido a que, doncs cadascú amb la seva intimitat de pregària o amb els grups que feu així, no és un mal punt d'inici aquest, saps? Iniciar per allò que
no pressuposant que això el tenim, perquè clar, som de l'ACO i som militants i, som, no? I per tant tenim alegria i tenim esperança. Espera't, espera't, no patiu, que Déu hi és, ja ens ho donarà tot això. Però potser li hem de demanar, potser primer hem de dir, bueno, tanta no en tenim, d'alegria, que anem una mica cansats, o tanta d'esperança, anem a concretar-la una mica més. M'agrada doncs que comenci aquest paràgraf, que l'amor no sigui fingit. Sant Pau sabia que l'amor es pot fingir i ens adverteix en contra d'això. Però ara continuo una miqueta abans, una miqueta aprofundint això, i anem a l'última, mira que bé. No, avui és un dia de tribulacions vàries. A l'últim, sempre d'aquest fragment que he triat, del 9 al 21, comença, no fingiu, que la caritat no sigui fingida, i acaba, el 21, diu, no et deixis vèncer pel mal. Ans al contrari, vèncer el mal amb el bé. Vèncer el mal amb el bé. Ah, per cert, encara del primer, de lo de la sinceritat, com més important, Sant Benet, a la regla de... Vosaltres sabeu, jo soc benedictina, doncs a la regla de Sant Benet hi ha un moment que diu que el monjo no deixi que li diguin sant abans de ser. Perquè si un es presenta amb l'avi, bueno, avui en dia això ja ha canviat, no? Però si no sembla, com diu, i aquí hi ha persones que encara diuen hi ha una presència de Déu. Diu, bueno, espera, que no deixis que diguin sant abans de ser-ho. Si no, ser-ho primer perquè li puguin dir. O sigui, que no es tracta de dir, soc sincer, per tant jo soc així, punt. I ja m'he instal·lat en la meva mediocritat. No, es tracta de ser sincer per dir, ostres, no estimo prou, però va, què puc fer per aprendre? O sigui, no és instal·lar-se en la mediocritat. Ho sento, tinc límits, doncs així soc jo i així m'heu d'acceptar. No, tinc límits, però jo soc cristiana. Per tant, jo sé que Déu no m'està enganyant quan em diu, estima, quan em diu, sigues alegre, quan em diu, tingues esperança, quan em diu benaurats i quan em demana que sigui, que és una cosa impressionant, sigueu perfectes com el Pare del Cel és perfecte. Dius, home, Jesús, ara ja t'has passat, no? Perquè és obvi que potser puc aprendre a estimar una mica més, però com vols que sigui perfecte com el Pare del Cel és perfecte? Això ho diu Mateu i Lluc, la mateixa frase, potser ja ho sabeu, aquest perfecte ho tradueix per misericordiós. Aquí potser ja ens deixa una mica més tranquils, perquè si la perfecció és la misericòrdia, potser sí que jo puc perdonar a mi mateixa, perdonar als altres, no? I ja m'obre un camí. Però vegeu com és important, tant sigui la regla de Sant Benet com en aquesta carta de Sant Pau, la sinceritat. Segon punt, no et deixis vèncer pel mal, al contrari, vèncer el mal amb el bé. Molt bonica la frase, torna a ser una frase bonica, dius, ai, que bonica aquest trosset, vèncer el mal amb el bé. Abans ens dirà, no tornis, això ho diu per aquí al mig, estic al 17 ara, no torneu a ningú mal per mal. Mireu de fer el bé a tothom. O no torneu mal per mal, també una frase molt bonica fins que et passa, no? I quan et passa dius, perdona, però almenys no li tornaré mal, però és difícil espontàniament, humanament, no intentar retornar aquest mal que et fan a tu o en els altres, no? Tu veus una injustícia i tu vols una justícia, diríem, que faci que el qui l'ha creat aquesta injustícia pagui per allò, no? I què vol dir treballar per la justícia social? Tantes vegades el que vol dir és demanar que tinguin responsabilitat les persones que estan abusant i abusant de formes tan extremes. Per tant, aquesta centralitat del tornar un bé per un mal, això no nega, a la meva manera d'entendre, que es pugui buscar la justícia legal, la justícia social, però sí que ens demana, de nou, un examen de consciència, com demanava el Pepe, no? Abans, un examen de consciència de dir, jo aquesta justícia la trobo amb una joia de venjança dintre meu, o és una altra cosa? La mestra de novícies, de nou la cito, em deia, mira Teresa, jo quan he de corregir a les novícies, quan us he de corregir alguna cosa, el primer que faig és dir, a veure, en tinc ganes de corregir. Em ve de gust dir-li, per què tu, saps? Diu, si em ve de gust i en tinc ganes, diu, no ho faig. Perquè la cosa no anirà bé, saps? No vol dir que no tingui raó, vol dir que jo no estic a punt per fer-ho. Perquè en tinc unes ganes que ara sí que li deixaré anar. En canvi, diu, hi ha vegades que jo m'adono que he de corregir una cosa, però no en tinc ganes. No, el que tinc ganes és de... no en tinc ganes. Llavors penso, mira, ara sí, ara ho pots fer bé. Ho pots fer de manera que l'altra persona copsi
el que ha de copsar, que sigui útil, que sigui constructiu, perquè tu li pots tirar la cavalleria per sobre a molta gent i encara l'altre pues, te la tira tu perquè ningú és perfecte o la cosa s'embolica. Si tens responsabilitat l'has d'exercir. Però fixeu-vos, aquesta monja que l'exercia així, perquè ella entenia que la seva responsabilitat també passava pels seus límits. I si ella tenia ganes de dir perquè tu sempre fas tard, doncs s'ho callava. I quan notaven ella mateixa que ja no sortia d'aquest impuls, llavors pensava que potser Déu podria actuar a través d'ella. Això, com veieu, es pot aplicar, diríem, a molts diferents nivells, però això del coratge va més enllà, perquè quan tu ve un mal i tu tornes un bé, en realitat el que estàs fent és una obra de creació. Això ja fa molts anys que, per una revista que es diu El Ciervo, que van demanar una cosa l'any 2010, de dir en què crec. Jo vaig fer un petit escrit que deia crec en el perdó, perquè el perdó per mi era l'expressió més alta de la llibertat humana. El perdó vol dir que en lloc de fer acció-reacció, ve un mal i tu tornes un bé, vull dir perdó, ve un mal i tu tornes un mal, el perdó vol dir que ve un mal i tu comences de nou. Atures aquell dinamisme i comences de nou. Amb un bé, perquè del mal no en surt el bé. Llavors d'on surt? De la teva capacitat creadora, de la teva llibertat, de la teva capacitat de ser com Déu. Per això el perdó és, crec jo, l'expressió més alta de la llibertat humana. En el perdó, que no és fàcil, que torna a ser una d'aquestes paraules que està bé, molt bonic llegir-les i dir-les, però cadascú, potser aquí estem en una sala on hi ha persones que han experimentat dificultat de perdonar. Sí, i és veritat, i això passa, doncs això no és cap problema. Saps? Jo estic intentant transmetre que per ser un bon membre de l'ACO, per ser un bon cristià, una bona cristiana, no, s'ha de ser perfecte en aquest sentit. S'ha de ser el màxim sincer que es pugui. Llavors, si tu dius, jo tinc uns límits, això no farà mai mal a la comunitat teva, al teu grup de l'ACO, que tu ho reconeguis. Però demana fe, això, eh? Per això torno a anar a l'esperança, a la fe del principi. L'alegria només sortirà si tu la tens, aquesta sinceritat. Si no, és com una alegria forçada, és una cosa fingida, és una cosa que pesa. Sant Joan de la Creu diu, el qui estima ni cansa ni es cansa. O sigui, ni cansa els altres ni es cansa ell. I diu, sí, home, jo la primera vegada que ho vaig llegir vaig dir, només em faltava Sant Joan dient això. Jo vaig esgotada pel món perquè estic intentant fer les coses bé, etc. I va Sant Joan de la Creu, que veia un també de com vivia i de com es lliurava, però va fer aquesta frase, no? Ni cansa els altres, perquè hi ha vegades que un diu sí, sí, però ja m'has esgotat només de veure't arribar. Ni cansa ni es cansa. El qui estima. D'acord? Un ideal, però un ideal que em sembla que no és per posar-lo en un pòster de la Claret i penjar-lo a la paret, és per creure que és veritat això, que és una bona, un bon criteri d'assistir o no anant en aquest camí de l'Evangeli. Si noto una tensió que va augmentant, si això em pesa d'una manera que pugui pensar és en el cor, jo crec que potser aquí, no sé, estic intentant fer el que no estic a punt per fer, el més del que puc. No? No estic acceptant la meva realitat i no estic deixant que Déu construeixi a partir d'aquesta realitat. Sant Francesc d'Assís, com us deia, té aquesta oració que ara nosaltres al monestir cada dia després de vespres fem 10 minutets de pregària juntes a l'església, allà a Sant Benet, perquè la germana que prepara el sopar doncs va acabar-ho de preparar, i quan acabem aquests 10 minuts de silenci, recitem juntes, ara no sé si em sortirà de memòria, però és una pregària molt coneguda, no?, que diu Sant Francesc. O Senyor, feu de mi un instrument de la vostra pau. On hi hagi odi, que jo hi porti amor. On hi hagi ofensa, que jo hi porti el perdó. On hi hagi discòrdia, que jo hi porti unió. On hi hagi dubte, que jo hi porti fe. On hi hagi error, que jo hi porti veritat. On hi hagi desesperació, que jo hi porti l'esperança. On hi hagi tenebre, que jo hi porti llum. O mestre, feu que jo no cerqui tant ser consolada com consolar, ser compresa com comprendre, ser estimada com estimar, perquè és donant que rep, estimant que s'és estimat.
morint, que ressuscita la vida eterna. És una pregària de Sant Francesc, però clar, on hi ha odi, que jo hi porti mort, i d'on te'l trec? Com que on hi ha odi, hi porti mort? Tu penses que jo sóc el rei del mambo? Perquè, com que on hi ha error, hi porti veritat? Sí, home, també, com que he estudiat tots els volums del món, i on hi ha... O sigui, tot això d'on t'ho treu Sant Francesc, que era tan humil i tan bona persona, i quina mena de programa ens està inspirant a dir? No sé, on hi ha odi, posa-hi Senyor amor, això és el que preguem, no? Quan preguem, diem, Senyor, Senyor, cura les guerres, aturar les guerres, fer justícia, fes... Com que jo, però que no era humil Sant Francesc, i deia... Però Sant Francesc ja ho sabeu, no? Que se'n va anar a veure en el sultà Suleiman de la costa de l'Àfrica del Nord, en plena època de les creuades, i ell va anar desarmat allà en l'àmbit musulmà. Doncs mira, en un moment de guerra com ara, on estan aquests profetes? Això no és una anècdota, diríem, geogràfica, no?, de la vida dels sants, que expliquen floretes i vés a saber la veritat. Això és tan veritat històrica que els franciscans fins al dia d'avui, com sabeu, i potser aquí hi ha algun franciscà o franciscana, els franciscans fins al dia d'avui a totes les terres musulmanes tenen uns privilegis especials. I els respecten la seva presència perquè des de l'inici han estat una presència de pacificació, de presència de Déu en un sentit profund que el món musulmà ha reconegut. Això a mi em fa molta impressió, com no ha de fer impressió, o sigui, no és només un ideal no encarnat, és que aquest senyor Francesc d'Assís ho va encarnar i ara som, què, 800 segles més tard i encara estem veient les conseqüències d'un acte de coratge. Per això hi he posat coratge aquí. El primer titulo, això, l'alegria i esperança, no? És el primer punt. Després el segon punt, ja l'hem fet, és alegria, sinceritat, molt important. Ara aquest tercer punt és alegria, coratge. I Sant Francesc va tenir molt coratge. Bueno, però és que 800 anys més tard encara en rebem els fruits d'aquest coratge. Llavors, clar, l'esperança que m'omple d'alegria és creure que jo, on hi ha odi, puc posar amor. I dius, però a veure, tu ens has dit per una banda que acceptem els límits i ara ens dius què hem de fer? Vale, sí, no sé, us dic el que em sembla que surt d'aquesta bona nova, no?, que hem dit a l'inici, que hem de viure al màxim i transmetre al màxim. Crec que sí que són les dues coses. Per què? Perquè la segona, on hi ha odi, que jo hi porti amor, aquí és on rau l'esperança. No és només l'esperança de la vida futura, que sí, de que no hi haurà més llàgrimes, que evidentment, que hi ha un dia en què tots els nens tindran per menjar i tothom podrà viure en pau. Jo ho crec, això és la meva esperança escatològica. Però hi ha una esperança que s'encarna en el temps i a l'espai. I aquesta esperança és el moment en què jo visc una situació que em sembla que és d'odi, jo crec, espero, poder aportar amor en aquesta situació. No perquè jo senti que el tinc, és que això és el que jo li demanaré a Déu amb paraules o sense paraules, amb un gest al cor, una ejaculatòria, com deia també Sant Agustí, són com fletxes, les ejaculatòries, fletxes que van directes al cor de Déu. Ejaculatòries serien com pregàries que són en el moment, no? Tu estàs en un moment difícil i dius, ei, Senyor, ja està, xum, ja has enviat una petita fletxa, com dient, ajuda'm, perquè jo aquí, si no, no sé pas com anirà la cosa. O sigui, aquesta esperança encarnada en el moment de la relació, en el moment de la dificultat, hem dit al principi, pacients en les tribulacions, en aquell moment l'esperança es fa activa. I aquí jo hi lligo la meva noció de providència, perquè diem, Déu és provident, d'acord, però què és la providència de Déu? Ah, la providència de Déu és que quan jo estic en un accident, no, tinc un accident de carretera, per exemple, i dic gràcies Déu meu perquè s'han mort els altres i jo no. Això és la providència. És que s'han mort tots i només m'he salvat jo. Gràcies, Senyor. Hi ha sort que t'ha salvat i estic contenta que t'ha salvat, però hi ha algun problema aquí, no? En pensar la providència de Déu com la que m'ha salvat a mi i li dono gràcies i s'ha mort tot al costat. O sigui, no pot ser. Això no pot ser la providència de Déu. Llavors, què és la providència de Déu? Què és que Déu es dedica a jugar amb nosaltres com peons en un joc d'escacs? O quan li sembla intervir, diu, no, aquesta nena la salva, l'altra que la violi. Què és això? Ja sabeu que és un gran problema, no? El problema de la Teodicea, també és el problema del llibre de Job, ho diré breument perquè si no m'allargaria massa. Per mi la providència és creure, però creure-ho, o sigui, la providència és la garantia, que jo la crec, clar, perquè jo crec en la providència, i si algú no hi creu, aquesta garantia no la veurà per enlloc. Però jo crec en la providència, i crec que la providència és la garantia que
En qualsevol circumstància de la meva vida, el més inesperada, el més dolorosa, el més desconcertant, el més terrible, violenta que sigui, jo sempre puc fer un acte lliure d'amor. Quin? No ho sé. No puc fer sempre tots. Jo tinc uns límits, ja ho he dit al principi, no? Segons què em feu o què em digueu o què em facin, jo no podré. Jo no sóc Jesús, no sóc cap santa, jo no podré fer segons què. Però no estic dient segons què. No estic dient faràs això. Estic dient faràs o pots fer, o puc fer, jo m'oblico a mi, puc fer un acte lliure d'amor. Quin? No ho sé. Però amb el fet que jo pugui fer un acte lliure d'amor sempre, independentment de la duresa de les meves circumstàncies externes, aquí jo hi trobo el sentit de la vida. Aquí jo hi trobo la providència. I llavors, quin puc fer? Com que jo no sóc el jutge, la jutgessa de mi mateixa, doncs també, de nou, m'he d'encomanar a Déu. I mira, jo crec que és aquest. Ara, potser, podria fer-ne un de més gran. Bueno, ja m'ho explicaràs. El cel, que ja m'ho explicaràs. Jo no em puc jutjar a mi mateixa, evidentment no puc jutjar els altres. Jo puc animar els altres i viure en comunitat cristiana dient segur que hi ha un gest lliure d'amor que podem fer quan fem el veure, jutjar i actuar. No? Aquest actuar sempre ha d'anar en la línia d'un gest lliure d'amor comunitari, col·lectiu, individual. Però quin? Bueno, per això fem veure, jutjar i actuar, perquè no és tan fàcil saber quin. I saber-ho amb sinceritat, que no sigui fingit. La caritat que no sigui fingida. No es tracta de forçar-ho. Feu, ja està, demano perdó, molt bé. Ja, però era de veritat com estàs fent, perquè potser més val que te'n vagis a l'altra persona i li diguis, miri, em cau la cara de vergonya, però és que no puc demanar-te perdó avui, ajuda'm, i potser d'aquí una setmana ja podré. Això pot ser molt més fecund en la vida cristiana que no demano perdó, insincer, perquè a l'altre li arriba, i li arriba, per sort, més enllà de les paraules. Per tant, aquesta diríem, gosadia, no?, de Sant Francesc, que no només amb ell, diu, jo sóc un sant especial, a mi m'han sortit els estigmes, jo allà on hi ha odi poso amor. No diu això Sant Francesc, diu, Senyor, fes de mi i fes de tots nosaltres un instrument de la teva pau. I sense por, no serem instruments de la pau quan siguem perfectes. Instruments de la pau, ara i aquí. Per què? Perquè ara i aquí, a tots nosaltres, ens és possible fer un gest lliure d'amor. I quan dic lliure d'amor, ja n'hi ha prou per dir d'amor, perquè segur que és lliure si és amor, però ho emfasitzo, perquè per mi la llibertat només és l'amor. Per mi la llibertat és la veritat del que som, és l'expressió de la nostra essència més profunda, que és imatge de Déu, estem fets per estimar. Per tant, per mi la llibertat no és dir, mira, jo puc escollir estimar o no. Això es diu el lliure albir, però és un altre tema per mi, que és important i està lligat a la llibertat. Si no tingués lliure albir, no podria tenir llibertat. Però el lliure albir no és la llibertat. Si jo trio violència, en lloc de triar amor, estic exercint, si voleu, el lliure albir. Però jo crec, no estic exercint la meva llibertat, m'estic esclavitzant. M'enteneu amb això? Això és com un corol·lari del que significa aquesta essència de Déu. Vaig bé, vaig molt passada de temps, perquè em queden dos punts. Anem bé? Sí? Va. Doncs el següent punt. Després del coratge, encara en tenim un altre en aquest breu passatge, que diu l'alegria, aquest el títol seria l'alegria solidaritat. Perquè fixeu-vos, això està en el verset 15. Diu, beneïu els qui us persegueixen, beneïu no maleïu, és això que acabo de comentar, del coratge. Ah, i a més la paraula coratge, si mirem la seva etimologia, coratge ve d'actuar o deixar-se portar pel cor. O sigui, la paraula coratge té cor. Per això el coratge no és el de la persona dura. Coratge no és la persona que diu, davant de les dificultats jo planto cara, endurint, no? Jo em fortifico i ja veuràs aquí com a mi no em tomben. Això pot ser, no sé si li voleu dir valentia, doncs pot tenir elements de valentia, o de... però coratge, com a virtut cristiana, no té res a veure amb la duresa. És el contrari. És permetre que aquesta veritat profunda del cor guiï la meva actuació. Cor, agire. Coratge, actuar a partir del cor. Beneïu, no maleïu, i ara anem al 15. Alegreu-vos amb els qui estan alegres, ploreu amb els qui ploren. Home, que no estem dient que anem a ser alegres, que és l'alegria i l'esperança, i ara resulta que si un altre plora jo també he de plorar. Doncs, evidentment, no pot ser una alegria i una esperança insolidària, incapaç d'acompanyar en el dol i en el dolor. Això també és més
sembla superficial, però és més profund del que ens pensem. Jo recordo quan feia de metgessa, no?, i es treballava a l'hospital, que les infermeres sempre ho deien, és que tots feu igual, els metges, a l'habitació dels moribuns no hi passeu. O sigui, passàvem visita i llavors a l'habitació d'un senyor que ja s'estava morint, deien, bueno, aquest no cal, anem a la següent. M'enteneu? Perquè què es pot fer? No? Si no es pot fer des d'un punt de vista mèdic, si tu ja saps que no tens, potser ja l'aniré a veure després, però tot l'equip que fèiem visita o passàvem visita a l'hospital amb un equip, que hi havia el de farmàcia, hi havia els estudiants, hi havia un equip de 10 persones. Aquella porta diu, no, aquest ens el podem saltar. Per què? Perquè s'està morint. No? Llavors què? No podrem actuar des d'aquest punt de vista de curar, però evidentment podem acompanyar una persona que s'està morint. Una persona que està deprimida, això, ahir vaig estar a Girona, que hi va haver una actriu que va fer tot un monòleg d'una hora amb textos de la Simone Weil. I això vindrà a Barcelona també, el dia 22 o així. Eh? Sí, era la catedral de Girona i va ser el primer dia. Clar, la Simone Weil ha reflexionat pàgines i pàgines sobre la desgràcia. I ella ho diu així, diu, una persona desgraciada de veritat és que tothom marxem. Una persona desgraciada és que no pot ni expressar allò que li passa. Una persona que està en la desgràcia genera al seu voltant un buit de persones que, si no tens opció, no t'escapes, però si pots, dius, molt bé, adéu, adéu, ja ens veurem, eh? I, home, qui té ganes de que el posin de mal humor? Aquesta alegria de què parla, aquesta alegria que heu triat, és una alegria capaç de solidaritat. Alegreu-vos amb els qui s'alegren i ploreu amb els qui ploren. No és, per tant, una alegria que en el que plora li diu, vinga, vinga, anima't, que tot anirà bé. Bueno, doncs això de vegades és prematur, no? Anima't que tot anirà bé, tranquils, ens podem estar amb el dolor de l'altre. És la nostra alegria prou profunda, prou evangèlica, com perquè ens permeti acompanyar Jesús, que és la joia de Déu i l'alegria mateixa, no? La plenitud de Déu, ja sabeu que plora, no? Hi ha només un passatge evangèlic que diu que Jesús plora. Algú sap quin és? Un Llàtzer, no? Ja han sortit veus que ho diuen. Però és que resulta que aquest passatge, a la mort de Llàtzer, el seu amic, en l'Evangeli de Joan, està situat en el capítol 11. L'Evangeli de Joan, en la forma que ens ha arribat, en té 21 de capítols, el capítol 11 és el mig. I jo, quan vaig estudiar aquest Evangeli, també als Estats Units, el professor que teníem ens feia notar, deia, penseu que l'Evangeli de Joan és el que parla de Jesús com més excels, no? Que en diem té una cristologia alta, una cristologia on està clar que Jesús és Déu. Recordeu quan el venen a buscar els soldats, diu, ego ei mi, jo sóc, i els soldats cauen per terra, dius, home, no devien així, no? Els altres evangelistes no ho diuen així. La seva passió diu la glorificació, o sigui, la cristologia vola, per això es diu Joan és com una àliga, no? Bé, però aquest evangeli que té la cristologia més alta, que comença l'evangeli, ja ho sabeu, dient la paraula era amb Déu i es va fer carn, per tant és el Déu de tota l'eternitat, aquest Jesús, aquest evangeli que té la cristologia alta, al mig de l'evangeli, que seria com el punt neuràlgic per on se sosté tota la construcció literària de l'evangeli, allà al mig té aquest verset que diu Jesús va plorar. No és perquè sí. Per tant, aquest Jesús és capaç de plorar, no és dir, bueno, jo estic alegríssima, però bueno, aquest plora faré veure. Altra vegada, veus? Recordeu altra vegada, eh? No fingiu. No fingiu perquè llavors l'alegria no vindrà. Perquè l'alegria és un to de Déu, però és un to de Déu que demana aquesta sinceritat. Per tant, sense fingir, què vol dir? Vol dir el que li va passar també a la Simone Weil, sabeu la Simone de Beauvoir qui és, no? No la Weil, la de Beauvoir, que és aquesta filòsofa existencialista, feminista, escriu El segon sexe, una persona influent des del punt de vista cultural. Doncs bé, la Simone de Beauvoir una vegada es va trobar en la Simone Weil i era un dia on estaven a la Sorbona i hi havia la notícia d'una d'aquests moments de fam a la Xina. No? Hi havia hagut molta gent morta i arribava aquesta notícia als diaris francesos. Simone de Beauvoir estava discutint el tema i que si la Xina, que si el comunisme, que amb el seu grup d'amics hi va veure la Simone Weil, que llegia aquesta notícia i què va fer? Plorava. I va dir, jo espero algun dia poder tenir un cor així, que es deixi afectar pel que passa. Perquè quan hi ha una tristesa, ja dic, no és només una estratègia de dir, bueno, va, no li diré anima't, va, tres minuts puc estar dient, bueno, ai, quin greu, no és això. No? Que ens estan proposant aquí,
el que forma part d'aquesta alegria, que vosaltres heu triat com a lema, aquesta alegria cristiana, és possible només en un cor que quan li diuen que hi ha hagut una desgràcia, es mou, s'afecta. I s'afecta i quan plora, de plorar, no? Com els nens, que quan ploren, ploren, i després al cap de 5 minuts ja no ploren, però quan han plorat de veritat. No és quedar-se aclaparat, el que us estic proposant, per el mal del món, i anar pel món com un ànim en penes, al contrari del lema que heu triat, no és això. Però es tracta de, com diria Sant Ignasi, no? Hi ha algun jesuït aquí, deixar-se afectar. No tenir por, no tenir por a que et deixis afectar. Molt bé, 10 minuts i acabo. Llavors aquesta era la part de la solidaritat i ja vaig a l'última. I l'última seria la part en què no he trobat aquí una cosa que a mi em sembla que de la meva experiència també és important per poder tenir una esperança que sigui de veritat. Jo crec que està bé l'esperança teologal, diguéssim, en aquesta confiança cap a Déu, l'alegria, vull dir, amb sinceritat, l'alegria amb coratge, l'alegria solidària, però també l'alegria perquè pugui existir, jo crec que no pot ser només de futur. Almenys en el meu cas, quan penso, no, el que em dóna alegria és que jo he viscut coses maques i potser les espero perquè sé que existeixen. Saps? No sé si una persona no ha estat mai estimada. Hi ha persones que diuen en medicina que la síndrome d'alguns, no, infants petits que moren, i si això li ha passat a algú, retiro les paraules, perquè també n'hi ha que diuen que hi havia matalassos dels nens que amb la bava feien uns fums tòxics, per tant, si algú li ha passat això, no s'apliqui això que estic dient ara, eh? Però és veritat, amb altres experiments, que nens que han estat alimentats sense amor, no? Institucions, de vegades moren simplement perquè els hi han donat menjar i els hi han donat escalfor i els hi han donat un sostre. Però si no hi ha relacionalitat amorosa, l'ésser humà no pot créixer. I això també ens portaria, no, molt llarg. Però diguéssim que jo tinc experiències d'amor, d'haver estat estimada. I aquestes experiències crec que formen part de la meva alegria cristiana també. I aquí volia anomenar dues persones que serien, no, Maria i Jesús. Hi ha un moment en els evangelis, Maria ja ho coneixeu, quan diu la meva ànima magnifica el Senyor, no diu perquè ens salvarà tots, diu perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Aquesta alegria, i jo tinc joia en el Senyor, diu el Magnificat, i és perquè he experimentat alguna cosa. Abans es parlava de la nostra relació personal amb Jesús, que també, com sabeu, com puc estimar Déu que no veig i el germà que... Si no estimo el germà, que sí que veig. Qui ens estima, de veritat, en la carn i els ossos i el temps i l'espai, ens està fonamentant aquesta alegria cristiana. No és una altra cosa. Quan experimentem amor, experimentem Déu. I podem experimentar en la solitud de l'oració, en la companyia comunitària d'una oració compartida, o en una relació íntima, eròtica o d'amistat. Tot això forma part del que ens permet tenir una alegria que sigui sòlida i que sigui de veritat. I en el cas de Maria, quan diu, ha mirat la petitesa de la seva serventa. Jesús, i ara és això el que us volia anomenar al final, hi ha només una vegada, així com hi ha només una vegada en tots els evangelis, que diu que Jesús plora, i ja hem vist quin era, Joan 11, només hi ha una vegada en tots els quatre evangelis que diu que Jesús salta de joia. I algú sap quina és aquesta? Quan diu... És quan diu, Senyor, diu, això és l'Evangeli de Lluc, el primer era el de Joan, aquest és el de Lluc, i exactament és Lluc 10. 10, 21, o... Lluc 10. I què diu aquest passatge? Diu, Jesucrist va... Es tradueix de diferents maneres, de vegades diu es va exaltar, va exultar, va... però es pot traduir va saltar de joia en l'Esperit Sant. I diu, et dono gràcies, pare, perquè has amagat... Ah, mira, molt bé, si ho trobes, és Lluc, exactament, Lluc 11... Bueno, si vols un... Et dono gràcies, pare, perquè has amagat... O sigui, comença amb una cosa negativa. Et dono gràcies perquè has amagat això en els savis. I ho has revelat en els petits. És l'única vegada, eh? Fa servir un verb que... No, no us puc ensenyar com... Però fa servir un verb, Evangeli Lluc... Seria on? 10, sí. Aquí, molt bé, ho veieu, no? Allà.
Aquí ho han traduït així, ple de la joia de l'esperit, està molt bé aquesta traducció, ple de la joia de l'esperit sant. Però el verb que hi ha darrere d'aquí és un verb que es diu agaliao, en grec. I és molt interessant aquest verb perquè és un verb que no el trobem en el grec clàssic ni en el grec hel·lènic. Només el trobem en el grec bíblic, en el grec judeu bíblic. Un verb que vol dir alegrar-se però d'una manera especial. Perquè n'hi ha molts, Haris, per exemple, compta l'Eucaristia, donar gràcies, la joia, hi ha molts verbs per alegrar-se. Però aquí, que és un moment l'únic que l'Evangeli diu que Jesús s'alegra, és el moment en què fa servir el verb peculiar que l'ha fet servir la Mare de Déu en el Magnífica i ara el fa servir el seu fill. I aquest verb agaliao vol dir alegrar-se en el cos. És a dir, en anglès seria cheer, com una cheer lady. No? Cheer vol dir, en anglès és, sabeu les animadores dels partits de rugby amb els bombons, aquells, ah, no, no, fan així? Doncs vol dir això, o sigui, és com el que fan a l'Orient de vegades que he vist com vídeos o que fan... No? Com... És una alegria que no és del cor de dintre íntima, que està molt bé que existeix una alegria discreta, però aquesta alegria de la Galiao és una alegria que implica manifestació externa, verbal i física corporal. Home, doncs, això normalment no tenim aquesta imatge de Jesús, no? Com saltant literalment de joia. Més aviat ens assemblem a Micol. Micol és la filla de Saül, que quan el rei David, que sabeu que tenia el cor com el cor de Déu, no? El rei David, tot i que és un assassí, que envia Uries a la guerra, però té aquest moment de penitència i de sinceritat. Doncs el rei David està saltant davant de l'arca de l'Aliança quan han tornat victoriosos d'una lluita contra els filisteus i es despulla, no és que era amb el diguéssim, com es diu, el taparrabos, aquest, amb els calçotets de l'època, saltant com un més, diguéssim, del poble davant de l'arca. I la Micol, que és aristocràtica, diguéssim, i que és el seu marit, no? I diu, el veié i el va menysprear. I després, no?, hi ha una sèrie de conseqüències d'això. Bueno, doncs aquest David que és capaç de saltar mig nu davant de l'arca, resulta que Jesús, no sé, no l'hem vist mai amb aquesta imatge, però el verb agaliao, no sé què va fer, si es va treure la túnica o no, però el podem veure Jesús amb aquesta capacitat d'alegria, de joia física, d'encarnar-ho en la seva carn i en aquest context de dir que és important també que està dient, perquè ho has amagat dels savis i dels entesos i ho has revelat en els senzills. Doncs bé, amb això tanco aquestes reflexions, però fixeu-vos que si ara tornem en el Romans 12, podem tornar, si no és igual, ja ho dic de memòria, m'he saltat abans un verset, que és un verset on diu, estem parlant d'alegria, però hi ha un verset en el Romans 12 que diu, a veure com ho han traduït a un segon, i això ja és allà on estàvem, tirem més endavant, a veure com ho diu, l'esperança, no, aquí. Bueno, qui ho ha traduït? Bueno, ja ho han traduït diferent, però diu, no aspireu a grandesa, sinó poseu-vos al nivell dels humils. No us tingueu per savis. Veieu també en el vostre, que heu triat per aquest any, en aquest petit passatge, Jesús dirà la seva alegria física és quan diu, això ho has amagat en els savis i ho has ensenyat en els humils. Doncs mireu, el vostre passatge diu, no us tingueu per savis. Això no és la base de la vostra alegria, sinó que és tot això o part d'això que us he intentat compartir. Gràcies. Moltes gràcies, perquè jo crec que en aquest sentit ens has donat aquesta llum tan important que seria com viure o com entendre, no?, aquesta esperança, aquesta alegria des del nostre marc teològic. I doncs ara obrim el torn de paraules, de preguntes. Tenim 15 minuts. Per tant, sisplau, si algú vol compartir o fer preguntes, ara que tenim aquí a la Teresa, encantats. Em sento fatal amb el que està passant. Gràcies. El que està passant al país. El que està passant a l'àrea de l'Ajuntament. Com mantenir l'esperança i dir als que no som creients que tingui l'atreviment de l'esperança com a criatura. Gairebé que em fa vergonya. Doncs això és el que fan els amics de Job durant la primera setmana, no?, quan el van a veure. És a dir, per mi el que he intentat quan he parlat d'aquest acompanyar el dolor era veure
que l'alegria no sempre és el seu moment de manifestar-se fora. Jo no entenc que al costat d'una persona que està de dol, doncs tu hagis d'anar a forçar una actitud o un moment de joia, perquè no, perquè el dol s'ha de passar i perquè el moment dur s'ha de passar. Ara, quan passen coses com el de Gaza, jo puc dir el que jo, saps, el que a mi em consola o el que a mi m'ajuda, i potser, bueno, no ho dic tal com ho veus, no? És pensar, o sigui, obrir una mica el focus i veure la història. És a dir, hi ha guerres al Sudan del Sud, què està passant? De fa quants anys? El Iemen, què està passant? Ara, de sobte, resulta que el de Gaza m'afectarà i l'altre no m'ha d'afectar. No sé si ho estic, saps? Ho estic, se m'entén, eh? Però és com, m'ho dic a mi mateixa, vaja, no t'ho dic a tu, sinó a mi mateixa com dient. A veure si m'ajuda això a centrar què és el que... Quin és el grau de profunditat de la tristesa que tinc, o del dolor que sento, del moment que em trava la llengua. És a dir, jo crec que en el món, malauradament, no ara, sinó des que jo he nascut, per posar molt la meva part personal, però des que Jesús ha viscut i des d'abans, aquest abús intolerable cap a la persona innocent, això ha existit. De pobres sempre en tindreu amb vosaltres, diu Jesús. No és el mateix el pobre que l'abusat, però en una societat contemporània doncs bastant junt està. Llavors aquesta realitat és una que en el cristià l'acompanya des de la primera reflexió, que hi ha aquesta realitat d'opressió, d'injustícia. Al costat d'aquesta realitat, abans he anomenat a la Simone Weil i m'he deixat de dir-vos una cosa, que és, no, perquè no tinc l'ordinador, no puc llegir, però alguns potser heu llegit, tinc un llibre que es diu Per amor a la justícia, parlo de la Dorothy Day i de la Simone Weil. Però quan parlo de la Simone Weil, vaig copiar i traduir allà, fer traduir una pàgina, on ella parla de la joc. I la Simone Weil diu, a la joc és l'únic lloc, ella la va conèixer a Marsella, on he conegut persones que en els joves de les fàbriques, que venen d'una família pobra i tot el que vulgueu, però on eren tractats com algú que té capacitat de pensar i capacitat de sentir com una persona a casa seva, tindrà més o menys fastidiada perquè a les famílies hi ha moltes dinàmiques, però és obvi que la persona de la família, deia Simone Weil, té nom i cognom, és algú que pensa i algú que sent. Llancem aquest jove a la fàbrica als 13-14 anys i a la fàbrica se'l tracta com algú que no pensa i no sent. Per què? Perquè no interessa per res el que penses i no interessa per res el que sents. Depèn de les feines que tingueu, doncs pots tenir la sort que sí que interessi. Però ja sabeu que de sempre i fins ara, i això es diu, no, un pen proletariat és com aquestes feines on tu estàs fent de màquina, que tu no tens, el teu pensament no importa i el teu sentiment no importa gens. I la Simone Weil va dir, la joc en aquests els tracta com algú que pensa, que té capacitat de pensar i capacitat de sentir. Per ell això era l'acte més revolucionari, l'únic d'on podia emergir una revolució veritable, un canvi social, no de l'opressió, perquè ella en contra de Marx i deia que com més opressió, més potencial de revolució, ella deia no, com més opressió, pitjor. Llavors jo això ara ho aplicava aquí, Ramir, per dir, jo diria que més que fer arribar una esperança que potser en aquell moment no es troba com vehicular, és tu en aquella persona que pateix. Tu l'estàs mirant com algú que pensa i algú que sent? Tu quan pregues, no, pels de Gaza, per la situació d'allà, tu estàs mantenint la teva mirada que no despersonalitza, perquè el que passa en una guerra és això, no? Tots són números, tots són, es perd aquest contacte amb la realitat. Jo crec que si estàs fent això estàs vivint l'esperança, perquè això que va veure Simone Weil en la joc, això vol dir que tu vius pensant i no perds de vista que l'altra persona és una imatge de Déu. No sé si et resol, perquè a nivell teòric ja saps que el tema de la teodicea és immens, però ho he volgut posar des d'un punt de vista pràctic. Saps? Des del punt de vista pràctic hi ha moments que l'esperança es pot verbalitzar i hi ha moments que no. Em sembla a mi que no és el moment de verbalitzar-ho. I en canvi, sempre és el moment de tractar la realitat, els altres, amb aquest principi de dir, molt bé, jo crec que alguna cosa bona es pot fer. I quina? Això és, a vegades es necessita els companys i companyes per saber quina. Quina es pot fer? A veure si us sabré explicar bé. Pensava, bueno, per mi és una xerrada que cal pair, que cal digerir i que tindrà molta,
interconnectivitat amb els coneixements, no? I bueno, que el tema serà que puguem anar fent en el grup de revisió de vida una mica de digestió, no? Que ara es comunicava. Pensava en el tema de l'alegria, no? El de l'alegria cristiana no és la del que ja tenim, sinó del que esperem tenir. Del que esperem tenir. Llavors pensava, no, en psicologia es diu que més que, o sigui, felicitat està més a l'antesala de la felicitat. Quan ja tenim una cosa ja no es valora tant com quan la volem tenir, no? Llavors pensava en aquesta esperança, no? I des d'on l'esperança i l'alegria per aquest continu, aquest que no s'acaba, no? Aquest que quan ja sembla que arribes encara, no sé com dir, com que no, com per no caure en la insatisfacció, com que no sigui l'utopia, que al final dius, no arribarem, no? O sigui, com combinar aquestes dues idees, de l'antesala de la felicitat i d'esperar-se l'alegria cristiana. I al principi és veritat que, no, lligant amb l'esperança, he dit moltes vegades, no el que tenim, sinó el que esperem. I ho mantinc al final perquè, evidentment, jo vull la pau, jo vull que no hi hagi llàgrimes, jo vull que no hi hagi dolor. Però al final, perdona, que no sé el teu nom, com és? Maria José. Maria José. Al final, Maria José, fixa't que amb això dels petits i de Jesús i la Galiau he introduït un altre element que he dit, sense aquest jo tampoc ho veig, no, que això a mi m'acabi d'enquadrar, i és el de que sí que hi ha una cosa que la tenim i que ens produeix alegria. I això és el que Jesús diu, això ho veuen els petits. Quan ell, Jesús, crida de joia, no és perquè en el futur hi haurà un món diferent, diu, crida de joia perquè ara ja, com quan ens diu, el regne de Déu està ja entre vosaltres. Aquesta realitat incoada, si vols, que no està plena, és obvi que hi ha gent que pateix i mentre hi hagi algú que pateix i hi hagi llàgrimes, això no és encara el regne del cel, en la seva manifestació plena. Però ara ja hi ha, aquest amor de Déu està actuant i està present. Jo he volgut dir al final, no sé si no, se m'ha acabat d'entendre, però que era, sense això jo crec que l'altre no s'aguanta. Saps? Només amb el que hi ha de venir, doncs jo em penso que, vaja, queda coix. Jo almenys no crec que el que jo entenc, que és la meva alegria, es basi només en el que espero. Sense el que espero, també em cauria, perquè diria, bueno, sí, aquest sí, l'altre no, i això quin sentit té. Però jo crec que només amb el que, amb el futur, la dimensió de futur, no n'hi ha prou. Que el verb s'ha sentit estimat, el sentir-se estimat per Déu, estimada, cadascú, no? Sap, per això lo de la pregària és tan important. Al principi dèiem, alegres en l'esperança, constants o pacients en les tribulacions, pacients en les tribulacions, constants en l'oració. Clar, jo no sé cadascú quina praxi d'oració teniu personal, però és que només que sigui mitja hora al dia, de dir, ara només per gaudir aquest amor de Déu, i després resulta que tu passes avorrit perquè en mitja hora no gaudeixes res ni sent res, o sigui, no tenim un interruptor al cor per dir, ara ja veuràs com sentiré totes les delícies. No tenim un interruptor, no? Per tant, tu pots fer mitja hora de pregària si ho fas de veritat i dir, quina bòbio, ja no sé què estic fent aquí. Però jo crec que és la manera, perquè tota amistat s'ha de conreuar, no? Si no, no trobes espais per parlar, doncs aquella amistat també es va decaient. Per tant, tu passa aquesta mitja horeta al dia i ja trobaràs la teva manera, saps? La teva relació, perquè sigui veritat que tu et sents estimada per Déu. I et sents estimada per Déu i sents que Déu és més gran que tot el que tu pots imaginar, no? Això és una experiència de fe, però que jo crec que jo, per exemple, la necessito per sostenir-la, no? I de vegades potser estàs mitja hora, no passa res en aquella mitja hora, ni pots dir que sentis res, però després l'endemà estàs fent una cosa i et ve, no sé, jo el que faig en aquesta mitja hora, si Déu es manifesta i jo sento alguna cosa, doncs ja està, no? Deixes portar. Si no, el que faig és revisar el dia, però revisar-lo no com un examen de consciència, com ho diria això, penitent, no de dir, a veure, què he fet bé, què he fet malament, no sé, no hi poso, intento no posar-hi això, sinó com dir, a veure, què he fet, què he fet avui. Llavors és com anar, xup, com amb una càmera, no? Et poses i veus, ah, mira, m'he llevat, m'he anat, em distrec, evidentment, quan faig això torno, i després he fet això, m'he trobat, vaig veient coses el dia, intento, no, com Jesús, ajuda'm, mirem junts què m'ha passat, saps? Per estar relat, per no ser
la fe o la praxi espiritual, no sé, és com una manera, n'hi ha moltíssimes de coses a fer a la praxi espiritual, però això és una que a mi, quan estic seca, diguéssim, en la pregària, que no tinc la devoció, no? Que llavors dic, ah, vale, doncs anem a repassar. I llavors començo a repassar i normalment alguna cosa passa, saps? De que veig o que... Ostres, però si aquella... No ho sé, és un moment, una praxi que us comparteixo, però perquè de vegades el que passa és que realment veig aquesta presència de Déu en alguna cosa que algú m'ha dit o ha fet, però que durant el dia no ho havia fet conscient, no? O veig com s'obre la realitat, s'obre, no la realitat amb R majúscula. La meva petita realitat del meu dia que acaba de passar es converteix en una ocasió d'encontre, no? De trobada amb Déu. Però Maria José, no només el del futur, jo crec que hi ha d'haver també una realitat, una experiència aquí i ara. Dic que m'agradaria que poguessis ampliar una mica més la relació entre esperança i alegria i patiment. És a dir, la frase aquesta tan tonta de que el patir és mala cosa, però l'haver patit és molt bona cosa. Això té molt d'intríngulis. I no és igual l'esperança del que tot li va bé i l'esperança del que pateix. O l'alegria d'una persona que des de baix. Doncs això crec que és important per tots nosaltres també. Perquè no és un plantejament teòric, l'esperança i l'alegria, sinó que és implicació personal. Hi ha sortit programes que ploren, etc. Podries ampliar una mica més el lligam aquest? Sí. Hi ha persones, no? A vegades vaig fer referència al llibre de Job, però perquè no? Estic estudiant i ensenyant aquest any. D'això del patiment, no? I del mal, hi ha persones, exegetes i volums sencers escrits, amb el que seria, té uns punts de relació amb el que tu has dit, i és el que se'n diu la teoria de la prova, o la teoria del creixement personal. És a dir, que si no pateixes, no creixes com a persona. No? I això podríem dir, no, dels hijos de papà o hijas de mamà, no? Que dius aquesta persona, sí, molt simpàtica, però aviat hem acabat la conversa perquè és que li falta subjecte, li falta enjundi, no sé, li falta contingut, és com li falta, no sé, haver-se rascat el, no? El nas o haver picat de cap contra una paret unes quantes vegades, li han facilitat massa les coses. Tornant a la Simone Weil, ella deia l'escola de llibertat i la... El centre de la vida espiritual, deia aquesta filòsofa, el centre de la vida espiritual és la matèria. Dius, a veure, com ho has fet anar això? Però per què diu que és la matèria? Diu, perquè la matèria, el centre de la vida espiritual, ella hi posa la llibertat, el centre de la vida espiritual hi posa la matèria, perquè la matèria oposa resistència a nosaltres. No? Si tu vols fer una cosa, no és allò, pum, ja està feta. L'ordinador fa pum, i això és perillós, diria. Però la matèria, no, has de dir, vale, doncs ara anem a fer d'aquest bloc de fusta, doncs se'n surti una cullera, doncs tens feina, no? I potser se't trenca entre mig. El fet que tu posis resistència, allà és el que et fa pensar. És d'on ve el pensament i d'on ve la voluntat. Que hi hagi resistència. Si no hi ha resistència, és que tu no penses. Si tu poguessis tenir tots els teus desigs acomplerts, és que el pensament és una cosa crítica, és una cosa que necessita oposició, perquè si no, no pensaries, no sé, vomitaries, desitjos, tot anar en pla. No sé, m'estic explicant amb això. O sigui, si no hi ha i la resistència, ve de la matèria, en el món físic, però també ve del germà o germana, que per això és el veí, aquesta font de repte i d'oportunitat, perquè tu dius blanc i l'altre diu negre, i ja ho tenim. No? Ja tenim una altra forma de resistència que no és de la matèria, és d'una altra persona. Per això la Rosa de Luxemburg diu la llibertat sempre és la llibertat del qui pensa diferent. Dius, home, Rosa de Luxemburg, però com has anat a parar aquí? Com que la meva llibertat és la llibertat del qui pensa diferent? Quin sentit té això? Vol dir que jo no sé fins a quin punt sóc lliure, jo no sé fins a quin punt sóc lliure, fins que l'altra persona se'm planta al davant pensant diferent i veure què faig jo. Si jo vull eliminar la persona que pensa diferent, perquè em molesta, m'irrita, em posa nerviosa, és que jo de llibertat, zero. Zero. No sóc lliure. Sóc tan esclava que no puc tolerar la diferència. Si jo, al contrari, amb un tema que m'importi, algú que ho veu completament diferent i jo puc acollir aquesta diferència, puc
I després la meva, puc fer espai en aquesta diferència, per Rosa de Luxemburg, jo soc lliure. Això és un concepte interessant, no? Que és molt diferent del concepte capitalista que diu la meva llibertat s'acaba quan comença la teva. Doncs no, Rosa Luxemburg diu al revés, com els anarquistes, la meva llibertat no existeix sense la teva. Això és diferent, eh? La meva llibertat s'acaba quan comença la teva, model capitalista, territorial, competitiu, de llibertat. La meva llibertat no existeix sense la teva. Jo no seré lliure fins que tots no siguem lliures. Principi anarquisme, però també Rosa Luxemburg quan diu capir la meva llibertat només ho puc fer davant del qui em confronta. Doncs bé, no? Un tema immens, però evidentment jo per això vull advertir, o el que jo sento és que a mi no em sembla que l'oposició directament sigui font de creixement, sembla que ara em contradigui, eh? Però que la oposició no és font de creixement, sobretot si és injustícia, si és mal. Jo no vull justificar el mal. Ah, doncs mira, si hem de ser persones que pensem i persones espiritualment una mica evolucionades, el mal el necessitem, no? Així exercitem la virtut. Això justificaria el mal. Jo no vull justificar ni un sol acte de violència. Per tant, jo crec que el mal és una oportunitat, és veritat, de créixer en el bé, però que el mal a mi no em fa créixer. El que em fa créixer és l'amor. L'únic que em fa créixer és que davant d'aquell mal jo recordi, això de la providència que us deia, que puc fer un acte, i em cregui, que puc fer un acte lliure d'amor. Pensant tot això que us he dit, o espontani. Les que no s'ho han plantejat mai a nivell teòric i ho fan cada dia. Els petits que diu Jesús, eh? Per tant, no es tracta que tothom hagi de passar per estones de reflexió, perquè el món és molt ample i la gent són molt diferents. Però manteneu, eh? Que el mal, l'opressió, la injustícia i ampliant-ho la resistència, directament no és font de creixement. És oportunitat. Si jo m'encaro amb aquest mal, amb aquesta fe que hi puc fer alguna cosa de positiva, llavors sí. És dolent patir, però és molt bo haver patit. Però si jo m'encaro amb aquest mal sense això, és dolent patir, és molt dolent haver patit. Per què? Perquè cada vegada visc més estreta, cada vegada visc més aclaparada. No sé, m'he explicat amb això? Per tant, aquesta... Sí, sí, ja.